Quan este xiqui ho dirà, començarem a parlar. Però vosaltres li podem dir coses a ell? Escolta. I per començar, què farem? Tu tens que començar... Altre camí. Quina no sé qui li ha dit, jo. Las flores. I això mateixa? Dice, las flores. Qué bonitas son las flores. El mar y el viento lleva sutil de asear. Yo siento en el alma una golondra cantar. Tu acento, Margarita, que un día te quise contar un cuento. ¿Te pareix bé? Bé. Ah. Mos lavem la careta, mos fem una miqueta guapets, mos venim a desayunar. Mos fem la llet, la nostra mantequeta, la nostra marmelaeta, les nostres medicinetes, desayunem, t'ha deixant, i en aquest que desayunem, pues jo faig, ell se'n va a veure la televisió, jo me quedo així fent la feina, i a les 10:30, hora del cafè. S'apara tota casa, que això és sagrat. Està bé, està bé. Evitar la vida que mos queda. Mare! Vicent, menys mal que no tenim colesterol, ni tenim sucre, ni tenim res, sinó... Bé, apunta-ho ahí. Jo dic, perquè jo sí, això no ho ha fet bé. Ja, ja. Jo no sóc pastelera, eh? Però mira, ho havia de veure de pres. I tenia... Els tesores! Merche, t'ajudé? Però se nota la voluntat de cada persona. Que aquí n'hi hagi 3, 4, més, 10, és igual. Sempre n'hi ha un que se destaca. I si no hi deixa un, no n'hi ha cap. Veurem. Em arribarà, però en comptes d'ell jo no n'he fet cap. Sí, com a abuelo, tot el que te vulguis, però com a dos més. Però sense malícia, ni orgull, ni romansos, ni dir que pues sí, és veritat, no és veritat, però dona la corrent, ja vindrà, lo de més. El Vicent quan va fer la comunió. Que coses, me van vestir, me van portar a la iglesia i van... I esta és la nostra fotografia de boda. Que vam anar. Casament. 22 anyets, 21 tenia jo. Vam casar i me'n vam anar a França. Jo ja feia 4 anys que estava allí, en la matia francesa. El meu fill Vicente ha nascut en França. Comprens? Ferge ha nascut així. Però Vicente en França. Vam anar... Vam estar 10 anys, que no és un dia. Les meues francesetes. Qui són? Aquesta sóc jo. Això era el casament del meu nebot, Patrick. Aquesta és la meva germana major, aquesta és la meva fineta que fa 2 anys que s'ha mort. I aquesta és la meva germana Victòria, que és l'única que queda així. Això és en Avignon. Llavors, era tot si estàvem ahí pou a petones. Ai, senyor, com ha passat la vida. Jo venia així, la temporada d'Almacén venia així, i ja anava a l'Almacén, i en acabant, allà al mes de febrer, març, ja me n'anava a França a travegar, hasta a travegar, que s'acabava l'any que era quan es començaven allí el treball i tot, i en acabant ja me venia així a travegar, anava i venia. I ell era el vagonero de l'Almacén. Tot li venia bé, el treball, allò, jo el que m'interessava és treballar, treballar i produir, i així n'ha sigut. M'atenia molt bé, i jo veia que jo, doncs aquesta persona és la que a mi me té que tirar davant. Treballava la bomba per mi. Jo festejava en un altre. Però bé, d'això. I ell, doncs sempre ja t'he dit, me portava berenarells amb la meva parella i molt d'això. I ell me feia, i això no te convé, això no te convé, que és massa celós, i això no te convé.
jo pues la mirava, i claro, també me llamava a estar sempre en ella a l'almacén i tot això, i jo dic, pues a mi me convé este. Saps? I com me n'anava, que me n'anava i venia, pues no... Me sabia mal a mi també agarrar una cosa més seguida. I és quan li vaig dir a Déu, jo me'n vaig a França. I ell va dir, pues mos casem i jo me'n vaig amb tu darrere. I així no va ser, me'n vam anar i allí mos vam quedar. No, va estar tot ben educat. I treballava, jo treballava a una fàbrica de radiolos, ell treballava al camp. I bé, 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 guanyàvem un munt de diners. I a Nadal veníem i compràvem un tros de terra. I me'n tornàvem a anar. A l'altre any veníem, compràvem una altra finca i me'n tornàvem a anar. I quan ell ja va veure que ja se podia defendre així, és quan va dir amunt a Espanya, amunt a Espanya, amunt a Espanya. I jo vaig dir, pues amunt a Espanya. I quan jo ja tenia el xiquet, ja no podia treballar tant i tot això, però allí estava més protegida que sí, perquè allí me pagaven i me donaven de tot. Comprens? Però ell diu, amunt, amunt, pues amunt. I m'ho van vindre així a Espanya i avant. Però vam agarrar tot pronte, jo i la meva germana, vam agarrar el francès i tot i vam agarrar pronte, pronte. I en acabant tenia una amiga que al cap de 30 anys, pobreta, que ha vingut a veure'm a buscar-me a Espanya, un mes de 30 anys, ha vingut a buscar-me a Espanya, la meva amiga. I això m'ensenyava tots els dies a llegir i a escriure, perquè volia que jo li escrivera quan me vinguera a Espanya i tot això. Però la convivència amb els francesos té categoria. De categoria perquè pillàvem a bones persones, comprens? A bones d'això i a més, a nosaltres ens diuen les petites espanyoles. No. Estàvem molt ben mirades, saps? Tot molt, molt d'això. I ell també, van pillar a bons patrons i a bons... En la realitat, bons, pillar bons, bona gent. Bons. I no són més ruïns que els espanyols. I després del comentari, el parlar i tot això, pues, com un altre. El que passa que... Allí hi havia un vocabulari i nosaltres en teníem un altre. I això era la diferència. Però jo com era pues... rubieta i tot, pues, m'agarrem per franceseta. A mi me va d'odre vindre-me'n. Jo encara ho enyore. Enyorava ma casa allí que tenia la calefacció. No era com així, però les amistats, tu me comprens que tenia allí, les meves germanes, estava al costat de les meves germanes, la meva vida quotidiana d'allí. Perquè era un tercer de matí a la Sasca va ser cavallar i a vegades pues, ho enyora això, i aquest temps que jo he passat allí, en dissabte i en diumenge, on anàvem al cine. Era el cine s'ajuntant, que ara tots els espanyols del poble, diríem, i tots se coneixien massa. I cada dissabte i diumenge a prendre cafè a casa un amic, te'n recordes, Vicent? Sí, comunicaven molt els espanyols. També n'hi havia de pillors, tu saps? Quan som-hi. A vegades és de bon som-hi. Però en fi, així també ha sigut molt feliç, jo. Tampoc no mos ha faltat res, perquè no mos ha faltat res. I hem treballat a muntó, però hem estat a muntó complementat i els dos. Te portàvem bé. Si no és que teníem sort en un costat i sort en l'altre. El president era quan vam començar, que no sabia res. Quan jo estava allò, estava el teu pilar al teu costat. Ah, això és muntó, ahir estava jo... El Conxeta. Ahir estava jo a punt de tindre a Vicente. Estos són els millors amics que teníem vosaltres. Així jo manava de tot. Però allí no podia fer la veu jo. Ara, estar sí, podia estar en tots. Però... Faltava un munt de coses. Faltava dir-li així a Francesc, tu on vas? Això és que respetar-ho, perquè nosaltres no som ningú. Ah, que mos ajuden, me pareix també correcte. I agraïts. Jo cobre de França. Nosaltres teníem tots els drets allà, ja, comprens? I jo me vaig vindre així i la vaig deixar passar. I en acabant, quan la vaig deixar passar, i quantes vegades ho pense, perquè és que no ho saps mai. I al mes te pagava tots els mesos. Ploga o no ploga. Tenien 10 botelles de vi. Tu ploga o no ploga, tu tenies tots els mesos. Com així, fet a compte que la retreta, que bueno, tu tenies tots els mesos. Patapam, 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 patapam. De totes maneres, nosaltres no mos podien queixar. No, jo no me queixo mai a la vida de França, mai. I a treballar. Mai,
Al revés, m'han pagat més que Espanya, ja està. I he treballat menys, menys anys. Això. Estem en alegria tots, les dues famílies, els dos germans, que és ma mare i la tia Maria. I en aquell moment se va presentar allí un grup de militars i van anar a foradar el pont. El foradar el pont, saps el que era? Foradar el pont era agarrar-lo i vitaminar-lo tot. I li van fer no res. I van tindre sort, que no se va rementar. Però les mares, que eren majors que amb tomos a tots, igual que els homes, però van dir, així no estem bé. I efectivament, així no va ser. El rebenten i allí l'altre el cria, i dalt, i on fora, així de gran, i va caure un bol de joc. I va trencar totes les joies. I ahir ja no se van aguantar. I se van anar ahir dalt. Al madrer, així de... com diríem? Okay. Els carreteros. Així blanc que n'hi ha. Allí, que està davant. Casualitatment, don Samuel estava allí, també se'n va vindre amb nosaltres. I mon pare i ells han fet allí una espècie de casa més gran i allí estaven tots. Van anar, no sé quin recau li van portar, que don Samuel se'n va anar. Ja, i no va ser anar sent ell, representa el que no esperàvem. Em venen una llespra, un projectil, i trenquen ixe maser que tu has vist, que era la meitat. I entonces, ens vam quedar cegos tots, no sabíem res. Ma mare morta, la meva germana 9 mesos, i jo, el que t'obliga, tot foradat. Què vaig fer? Pues vaig pensar, en després que vaig eixir al camí, això és perfecte, eh? Vaig eixir al camí, i allò estava tot una traca. Plim, plam, plim, plam, travessant el ribar i dius, sort meva que no em van tocar res. Però jo la meva germana la portàvem, tenia 8 o 9 mesos, la portava als braços i vaig anar davant al mar dels carreteros i haig d'obrir la porta falsa, aquí hi havia una porteta xicoteta que tu l'hauràs vist. I tota la gent estava baix a un soterrani que hi havia. I allí estaven tots amagats, a ells i als homes, perquè no se n'anaren, sinó després hi caien els soldats i se'ls duien. Va entrar allí dins i va treure les dones que tenien els homes, va i les faldes amagats, saps? I es van tirar a fer trinxeres, així respadant. Tot això, tu has passat per allí, tu no has vist allí clots, ves? Això eren trinxeres de l'època. Mon pare també se'n va anar a la trinxera. En aquesta edat que tenia, jo no podia recordar-me les fetges ni els colors. L'únic que te puc dir és que aquest home se va deixar la dona i els dos xiquets, i ell tindria que anar allí de la forma que fora. Jo no ho vaig veure, però no he d'anar aixina de festa. Ah, home, te ho dic aixina perquè el comprenguis millor, eh? I aquell projectil que va caure allí no van tornar a assegurar. Se va caure allí
i segur que per lo que siga algo van menjar que se'n van anar, però nosaltres ja ens vam salvar ahir. Però jo me'n vaig anar per un costat i la meva germana la van agarrar unes persones que es diuen les tongues, la van agarrar i la van cuidar elles, i elles se van apanyar i després la van curar, que també estava tot i està l'ons tot malament. I després li van dir a la germana de ma mare, que tu no l'has coneguda, que és la mare de Carmen, la papelera, i la porta allí i anaven a Castelló a curar-la. Però jo hi havia, ja se n'havien endut els soldats, com a mascota, però tot fet un empastre. I fent cap a lo pitjor. Tu vosaltres no coneixeu el camí d'Onda? Camí d'Onda amunt. I les cunetes estaven totes a col·locades. I a partir d'ahir, ja el camí d'Onda, tanques, cotxes, i tots se presentaven ale, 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 ale. D'un costat a l'altre se batien tots. Jo vaig tenir de sort, no me van tocar i vam salvar la pell. No és broma, el que t'ha dit. De cada puesto que passava la panderola, que hi havia un desauge, allí hi havia una espècie de cara de socorro. I cada militar que se ferien, pues allí se podien salvar, si no, buenas noches. Ala, per amunt, és la Onda. I a la que arribem, a la venta la paja que diuen, que vosaltres no coneixereu això. Allí ja ve la muntanya que han llevat ara de la Panderola. Allí hi havia una muntanya gran que la Panderola no podia pujar. Però vaig, hi havia, estava també coses d'aixes, que retiraven amb uns soldats que estaven ferits, els va replegar en ell i es curaven o feien el que podien, i abans res més. I fent cap a la muntanyeta de Sant Antoni. La muntanyeta de Sant Antoni la va denominar, no? I allò era un hospital, una empasta xiqueta. Doncs em retiren allí, els soldats me convoyaven, jo comprenia, però ells estaven més malament que jo. Sí, no res, una empasta, per uns ni per altres. I no anava ningú soldat. Allí estan tots ja en retaguardia. Allí estan tots en retaguardia. Jo era la mascota de tots ells. Què te diuen? Te recordes de lo que te diuen? Conversa no en tenia cap. Només me diuen xaval. Xaval, saps lo que era un xaval? Pues mira això. Oye, chaval, chaval amunt i chaval avall. Però el que estava fotut era jo. Què eren? Què eren? De tota Espanya, soldats? O d'ací? De Franco. Sí, Franco ne portaria de tota Espanya, que tu dius. És l'únic. Però eren els soldats de Franco. I al cap d'un dia, l'endemà, m'agarren a mi i s'enduen dret a Sagunto. I a Sagunto, abans d'arribar a Sagunto, ve una pava d'aixes o dos, i com se diu aquest poble, com se diu? Pussol. I aquest poble els van fer pols. Jo estava allí, me mantenien els soldats, no sabia res més, però allí estàvem a Prats, ja està bé, com que no res, per fi ve una ambulància i me s'enduen a mi i a aquí soldats, els que podien, i se m'enduen a València, i me s'enduen a València. A València entrem allí, un desastre. Me posen en dos puestos de xiquets, que l'un no tenia manetes, la tesoria jamete. Un empastre. Què fem fer?
Arriben unes dones que eren d'ahir del Buixec i em veuen a mi jo. I van i em trauen d'allí i em fiquen en un xiquet que no tenia cap metge. Això és el que vos contava. Ara m'ho callate. I aquelles dones feien el que podien. Eren enfermeres. No res, no em passa. Aunque per fi els soldats i tots aquestes volien que endossem nosaltres allí. Però no, els soldats mateixa no van dir no, els dos se queden. I l'enfermera se va fer càrrec d'aquest xiquet i de mi. I mos agarren, i el soldat diu, no, esto no se merece. Això me recordo jo, ja sentia alguna cosa jo. Primer sí que estava tan balejat, però després no. I me repleguen, i mos tiren allí, i van a les enfermeres, mos vestigen. A mi, a d'aquell ja estava vestit, perquè ara va davant de mi. Jo me vaig quedar darrere, però me van vestir a mi en acabant. I d'allí no fiem. Deixa anar bé, que estaven els soldats i tot això, que l'U tenia sol, l'altre tenia jo, no vull dir vosó. Estan tots deslevats. I anem allí. I què fèiem? Què mos avorríem? Si anem a seguir el tren i la veritat, amb altres el que més mos salvava és que, com teníem la confiança d'aixes dues persones, que no serien més majors que tu, almenys. I anàvem a les portes de l'hospital, que en tenia diverses, l'Hospital Provincial de València. Si algú està d'allí, ja sabré que està igual encara. L'han rectificat, però que està igual. I ens fiquem cada una porta. I el diumenge demanàvem. I mos van un flor de monedes i de cartonets dels rotllos d'aquella època. I de tot. Ja, i mos van anar molt bon armi. Però, i després, vam entrar en bombardeo, i es comença allí a fer tremolar les coses i a replegar xiquets i el que podien per allí, jovens. I es carregaven en una barca, o en camions i se portaven al Grau de València. I d'allí es carregaven i se n'enduien en barcos a Rússia, no vol que ho digui més clar. I a Rússia allí, i això sí que ja saber és que van anar entre camions i és que no van poder, es van repartir. Així també li va vindre a Castelló. I ala, ja se n'han endut. Ara ve la segona part. Un pare és que la tia Maria li diu don Samuel, que estava allí també en valencià, té un nebot estat al puesto. Aquella dona se'n ve a València, a l'hospital, i pregunta i pregunta i pregunta i pregunta, hasta que es tropeça amb mi. I mos quedem aquell xiquet i jo, que no sabíem què fem, aquell perquè no tenia cametes, no tenia cap cama, no tenia tallades. Jo, perquè tenia d'ella, on me n'anava. I aquelles dones me tenien ja en el traje preparat per anar-me al Buixec. El Buixec és un poble que està proper d'allí. Total. Que entre dos se van encarar elles, la tia Maria i elles. I elles la tia Maria i van dir que vindrien els mateixos metges d'allí, perquè diuen, no, este és fill d'una germana, i l'altre, ja no, estos els tenim ja subscrits al Buixec. Però no, va guanyar la germana. I entonces la mare d'esquerra va desguar. Va desguar la sentit nomenar, no? I vam fer cap a va desguar, i a va desguar vam estar allí, jo què sé, la menys dos anys més que va durar tot el conflicte ixe. Dos anys més i allí anàvem a segar l'arròs en una caca que portàvem i a patir en catilles dissenyant-la jo. I a patir, però no era jo soles.
era la Mocorina María, era Santiago, era Salvador, i era el tio Jaume, i tots en bloc a treballar i a espigolar. Espigolar en arròs, espigolar en blat, espigolar en tot. I després la tia Maria s'encarregava de tot la vespre, la qüestió és governar-los. I així no va ser, com que no res. Passa tot això i es comença a acabar ser el conflicte, la guerra. Entonces venen els franquistes i el tio Manuel Botillós, i això era un que manejava tot això, i va vindre allí en un camió i ens va carregar a la dona i els dos cosins a Txec, de la terra baix del... i a la dona. I els ha carregat i se'n van, no ho sé, carreguen. En això, com jo estava a soles, venia d'estar també, que va ser, que un pare estava esperant, no sabia on estava jo ni com. I me carreguen en el camionet de l'època aquella i mos porten així, mos baixen a la Massanes de Font. I a la Massanes de Font, ahir ja estava diferent. Apanya't que ho fones pugues. Així no van fer, a mi que ho fones pugues. I mon pare estava al Plardo, que estava allí i estava tot fet polra, estava tot fet una calamitat, i van passar. Però després anem a buscar a la teua neboda. Aquesta que tenia hasta l'hora desfeig de la bomba. Perquè de la meva bomba no vull parlar, perquè per què? Jo vull saber-ho, vore. Ai, què saps tu? La teua germana. La meva germana, sí. Tenia hasta l'hora desfeig. I tu? I jo, pues mira, forrat per així, forrat per ahí. Per anar per la cama, per anar pel clitxo al cap, i aquí estic jo. Però quan jo era un xiquet, no tenia idea de res, doncs les ferides anaven curant-se. I el poquet que m'havien cuidat els soldats, des d'Eixi Maset fins a la muntanyeta i de la muntanyeta a l'hospital, doncs entonces ja me van mig curar, no de tot, però allà sí, en València ja va ser molt diferent. La feina va ser meva, però no sabia res. Tot me pareixia bé. Un xiquet, això és la veritat, un xiquet. Igual. Hasta que va vindre tot el resto que ja ho podeu convèncer. I a partir d'ahir ja m'ho van vindre cap a si, jo solis. Els demés se m'han quedat. I a partir d'ahir ja això estava ja tot trabucat, el poble de Villarreal, la brolita de darrere estava tot trencat, el Melchor també estava tot desfet, i així se va quedar tot, i aquí estem nosaltres. No vull allargar-me més, perquè tot el que puc allargar és faena, fam, i el que se puga, i se va ser que pueda. Tot hipotecat, paga contribució, no tenien ningú cap terra, saps? I així vam arribar a l'extrem que vam arribar, que se va acabar la guerra, i Quico se va fer en tot, i van dir, a callar si no... Fuera, saps? No sé si me comprendo, sí. Jo, un crio, pues, on ho hieren. Però, de tot això tot me'n recorde perfectament. I el que vam patir, també. I a treballar per la vida. Què te pareix? Mira, me n'ha fugit. Me n'ha fugit. Tu saps? Jo no tenia coneixement. Per desgràcia, però ho veia tot. I si no l'havia vist, ara no me'n recordaria que tingui algun fallo. D'acord? Jo me'n pareix molt bé, és normal.
Però mentrestant, a la meva germana li van fotre escalons. I a mi me va fotre el millor que tenia jo en casa, que no l'ha vist més. I de lo demés, allí està el ribàs, que te'l puc ensenyar. Clic, clac, clic, clac. Tot venien directes, però com estan d'estrangers i hi havia tot, no sabien on tiraven, tiraven allà llevat. Però allò era un desastre. Però val més així, Cristian. I Déu vulga que no mos arribi. I que te queda encara senyal si me traia, no? Per sí, a este costat ho tinc tot ple. A boca, que no... I este, mira, ahí en tinc jo, mira, ahí no veig. Ahí no veig. Este costat, el tinc encès. Tot. I al cap tinc un clinxó que ja, ja està bé. I la boca també te la van rebentar. La boca? Te van llevar les dents i tot. Les tinc llevades. Mira, les he forat ahí, eh? Ahí havia forat. I canvia el dit. Però m'havia travessat la geniva i la llengua. La metralla. La metralla. Però se veu que no era molt d'això, però ahí està. Mira-la ahí. I així també, els dos puestos. I després la gent hi va travessar, tota cruza, arribant fins a la llengua. Però, sense donar-me compte, no sé com, la pell s'ha baixat, s'ha unit en el labio, que era este. Que jo una saliva no la podia tirar. Això em va relaiar un munt a mi. Ei, això què és? Això com? Això que em sé, que serà possible, que era, pues jo no ho sabia, perquè estava coent i no sap res, que tenia aquesta forada ahí i tirava d'això, l'aire s'energia per ahí, però per la boca no. Però això ja va, no val la pena parlar més ja. Què te pareix? Tot que no val la pena? Ni m'han pagat a la mare. Ni m'han pagat res de la meva germana, que tenia 9 mesos. Ni m'han pagat res a mi. I se va ser que pueda. En un parral de recamiel, 2.000 mosques acudieron. Y por golosas murieron presos de patas en él. Así bien se enterraron sus golosinas, sus bien se admiran en los humanos corazones del vicio que les domina. Éramos como de remos, de la misma embarcación. Lo mismo que dos latidos en un mismo corazón. Lo mismo que Torres y Almena, como fue en la cadena, como la nieve y el frío. Más lo mismo que la nieve que aventó nuestra pasión. Ambos separados como barcas sin timón. Aquellas penas tan negras que yo pasé por tu amor. Aquel delirio de verte con el tic-tac del reloj, los besos que tú me diste, los que te di a ti yo, el recuerdo de tus ojos, el recuerdo de tus ojos. El viento. Se lo llevó. Te lo juro y no te miento, te lo juro y no te miento, que lo cubo entre nosotros, se lo va a llevar el viento.